des de la Fundació Escola Cristiana us arriba aquesta proposta d'Edu i Eva, que més enllà de dos noms propis, parla de la relació entre educació i evangeli a l'escola cristiana. Com diu la Gemma Morató en el pròleg, la pastoral, l'acció pastoral, l'evangeli dins de l'escola cristiana és una mica el timeline, el batec intern del dia a dia a l'escola. Aquí trobareu un recull de textos d'aquest timeline, d'aquest batec cordial de l'escola cristiana, però també està farcit amb aproximadament unes 150 preguntes. Per tant, és un estat de la qüestió, un status questionis de com està l'estat de la pastoral, del que s'entén per pastoral a l'escola cristiana, i també cap on anem, cap on ens podem dirigir, què podem treballar, què podem reflexionar i millorar al respecte.